dia. Moltes gràcies al Carrer de Sabadell, ser l'anfitrió. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí, alcaldesses, alcaldes, activistes, entitats. Un plaer estar aquí com a alcaldessa de Barcelona, com a presidenta també de l'àrea metropolitana, que és una de les zones més afectades del país per l'empobriment, per la desigualtat, per la injustícia i per tant també per la pobresa energètica. Com una mica ja s'ha vingut assenyalant, em sembla important destacar que la pobresa energètica no és un fenomen que caigui del cel, ni és un fenomen aïllat, és la punta de l'iceberg, segurament una de les més descarnades, juntament amb els desnonaments violents de milers de famílies que es venen produint en els darrers anys. Doncs és la punta de l'iceberg i una de les cares que comença a ser coneguda gràcies a l'acció de la ciutadania un cop més, però que havia estat invisibilitzada durant massa temps. I és una punta de l'iceberg d'una situació dramàtica. Ni tan sols sabem exactament les dades, perquè es parla que a Catalunya podríem parlar d'un 10% de les llars afectades. A Barcelona les estadístiques que s'han mogut parlen del voltant del 7% de llars afectades. En realitat tothom que hem tingut tracte directe amb la problemàtica sabem que és moltíssima més gent afectada. Sabem que hi ha moltíssimes llars, perquè o bé ho hem viscut a casa nostra o amb gent propera d'una manera o d'una altra, tothom ho ha conegut, hi ha moltíssimes llars que no van a serveis socials, ja sigui per vergonya, ja sigui per la pròpia precarietat vital que t'impedeix moltes vegades demanar ajuda o buscar els recursos necessaris, i per tant ni tan sols les dades que ja serien alarmants, perquè parlar d'un 10% de les llars afectades a Catalunya seria un autèntic escàndol nacional, o hauria de ser un escàndol nacional que hauria de mobilitzar al màxim nivell de totes les institucions. Com deia, parlava d'una punta de l'iceberg, d'una situació d'emergència social, on estem parlant que són vides humanes les que estan en joc, on estem parlant que hi ha gent que està empitjorant o reduint, per exemple, la seva alimentació per pagar aquests subministraments, on estem parlant de llars que utilitzen fins al 40% dels seus petitíssims i ridículs fins i tot ingressos per pagar factures d'aigua, de llum o de gas, que estan utilitzant espelmes o altres mecanismes que fins i tot posen en risc la seguretat de la llar, i malauradament hem vist també incendis que han costat vides humanes que s'haguessin pogut evitar si no hi hagués pobresa energètica. Per tant, estem parlant de manera contundent de vides humanes en joc. I això, encara que ja s'ha dit, però no s'ha de deixar de repetir, perquè si no a vegades repetim tant els conceptes que sembla que es buiden de contingut, i no, hem de recordar que estem parlant de vides amb noms i cognoms que passen avui, ahir i demà, situacions que no haurien de passar. Per què no haurien de passar? Perquè, com deia, no és una situació ni aïllada, ni que caigui del cel, ni una maledicció de la climatologia, sinó que estem parlant d'una situació claríssimament d'injustícia i un problema de model estructural. Això evidentment indigna, però al mateix temps també ens ha d'animar perquè vol dir que es pot canviar. Com que no és una maledicció, no cau del cel, és una cosa que està a les nostres mans canviar-ho. Quan deia que és una situació d'injustícia i de model, doncs, per exemple, hem de recordar que amb l'esclat de la crisi les rendes familiars han baixat un mitjà d'un 8,5% els ingressos, mentre en canvi l'energia s'apujava l'escandalosa xifra d'un 60%, de més d'un 60% a les llars, convertint l'estat espanyol en el quart país amb l'energia més cara d'Europa. El quart país, però que en realitat està per sota de països com Alemanya o Dinamarca, on els seus mitjans són incomparables amb els que tenim aquí. Per tant, un trist posicionament en el rànquing d'encariment de l'energia. Tampoc hem fet els deures com a país en matèria d'eficiència energètica, i en càlculs també que parlen que al voltant del 80% dels habitatges suspenen absolutament en eficiència. Però sobretot també és un tema de model de serveis bàsics, de serveis públics, de béns comuns. L'aigua, l'energia, l'aire, són béns comuns que no té cap sentit, atent al sentit comú, la seva privatització. I venim precisament d'aquesta privatització a l'estat espanyol, on s'ha legislat afavorint un oligopoli, afavorint la privatització de serveis bàsics, obligant-nos a més, no només a garantir enormes estratosfèrics beneficis de companyies privades especulant amb un bé de primera necessitat com és l'energia o l'aigua, sinó a sobre socialitzant les pèrdues d'una nefasta gestió. Per tant, doblement escandalós i indignant.
Evidentment ens queda molt per fer, com deia molt bé els meus companys i no em repetiré, el Juli, la Dolors, els ajuntaments són l'administració més propera i aleshores que normalment habitualment tenim menys competències i menys recursos però hem de donar més resposta que ningú, perquè a més sempre ho hem dit i ho diem amb força, que més enllà de les competències que tinguem i dels recursos que tinguem ens sentim plenament competents en tot allò que tingui a veure amb drets fonamentals i amb drets humans i amb vida digna de les persones i per tant reclamem les nostres competències en matèria de drets fonamentals més enllà de les competències administratives i per això hem de fer el màxim que estigui a les nostres mans. I és veritat que els ajuntaments, segurament per ser aquesta administració més propera en aquesta ciutadania per sort tan activa i tan exigent, doncs són els que ens sentim més obligats a estirar al màxim aquestes competències i tot i així ens diem cada dia i cada setmana que no fem prou i que hem de fer més. A Barcelona, per exemple, per no allargar-me, però hem estat fent com molts altres ajuntaments, traient diners d'on no tenim, augmentant ajuts per donar ajudes d'emergència a través de serveis socials, fent punts d'informació, hem fet també ara un projecte pioner de donar feina a gent que estava desocupada des de feia molt de temps perquè assessoressin a 5.000 llars i fessin inspeccions directes per detectar tots aquests casos de pobresa energètica que no arriben en realitat a l'administració pública. Però tot això està clar que són pedaços, que és insuficient i que hem d'anar a l'arrel del problema. Crec que en aquest sentit el més destacable és que vam fer una instrucció, també utilitzant la Carta Municipal de Barcelona, fa uns mesos, amb el que ens hem dotat d'una normativa pròpia, d'un reglament propi, perquè venim reclamant a la Generalitat que es desplegui el reglament de la llei 24/2015 i a l'espera que es desenvolupi aquest reglament n'hem fet un de propi per poder començar els expedients sancionadors d'aquestes companyies que efectivament, malgrat els requeriments, segueixen i persisteixen en l'incompliment de la llei i en la vulneració de drets fonamentals. La llei 24/2015 mereix una menció especial perquè és un punt d'inflexió, perquè encara no s'està aplicant tot el que es podria aplicar. És veritat que aquí la principal responsabilitat claríssimament és del govern de l'Estat per les seves polítiques de privatització i de garantia de socialització de les pèrdues i d'oligopoli, però també per intentar impedir les poques lleis i iniciatives que, per exemple, des de Catalunya es fan per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica. Però tot i així, el més important de la llei 24/2015, com deia, és constatar que un cop més és la ciutadania qui lidera les respostes, és la ciutadania la que demostra que sempre es pot fer més, que allà on es deia que no hi havia res a fer, gràcies a una iniciativa legislativa popular impulsada per la Plataforma Afectats per la Hipoteca, per l'Aliança contra la Pobresa Energètica, per altres entitats socials, també la taula del tercer sector i moltes altres entitats que s'han anat sumant, doncs és gràcies a aquesta ciutadania que avui tenim un marc regulador pioner a l'Estat, i això no ho hem de deixar de recordar, sobretot per recordar que després, quan aquestes entitats ens exigeixin a totes les administracions que hem de fer més, les hem d'escoltar perquè ja ens han demostrat que es podia fer més. Aquesta llei encara li queda recorregut, i això també ens ho hem de dir, i li hem de dir a la Generalitat, com li vam dir tots els ajuntaments quan ens vam trobar a la cimera que vam realitzar quan va haver-hi la suspensió temporal parcial de la 24/2015 en el que feia referència als desnonaments. Va haver una reacció molt ràpida que tots vam agrair per anar junts, Generalitat, diputacions, ajuntaments, tots junts per efectivament buscar la manera de seguir aplicant aquesta llei tan necessària per fer front als desnonaments, però com sabem la part de pobresa energètica segueix plenament vigent i no s'està utilitzant tant com es podria utilitzar i això no depèn de l'Estat, això depèn de nosaltres. I per exemple hi ha una cosa molt concreta que ja la vam dir els ajuntaments en aquella cimera i que encara no ha avançat, que és anar tots junts com a administracions, Generalitat, ajuntaments, diputacions, per obligar, per exigir, no per pidolar, com deia la Dolors, sinó per exigir que es compleixi la llei i que es signin aquests convenis que estableixin la garantia d'aplicació del principi de precaució, que és la clau de volta, que és realment el punt d'inflexió d'aquesta llei, que és obligar a les companyies que estan traficant, que estan especulant amb béns de primera necessitat i amb béns comuns com és l'energia o l'aigua, obligar-les a que no facin trets d'entrada fins que no constatin que efectivament hi ha capacitat de pagament, que no constatin que hi ha una situació de vulnerabilitat. Com sabeu, ara el que fan és al revés. És dir, si tu com a administració no em portes la demostració de serveis socials que hi ha una situació de vulnerabilitat, jo no em plantejo evitar el tall. I ha de ser al revés, s'ha d'invertir aquesta càrrega de la prova i ha d'haver el principi de precaució perquè parlem de drets fonamentals, perquè parlem de vides humanes. Crec que aquesta és la clau de tot i crec també que, evidentment, més enllà de les dificultats legals, de competències, de recursos, en qualsevol cas no ens hem d'aturar, hem d'anar al màxim, que encara no ho estem fent, amb la
l'aplicació de la llei 24/2015. Ho hem de fer cooperant totes les administracions al màxim, donant cadascuna per la seva banda. Quan més juntes anem, més aconseguirem i obligarem a les entitats a respondre. Si ho ha aconseguit la ciutadania ocupant les seus, com no ho han d'aconseguir els ajuntaments i la Generalitat de Catalunya? O sigui, és evident que tenim molta més força de la que estem utilitzant fins ara i hem també d'avançar cap a la sobirania i cap a un altre model energètic. Cal un canvi de regulació en el mercat de l'energia i humilment des de l'Ajuntament estem treballant també per la sobirania, lluitant com ho està fent Terrassa i com ho estan fent altres municipis per reconquerir la municipalització de l'aigua o treballant per un operador energètic que aposti per les renovables, que eviti els talls, que garanteixi l'accés als subministres bàsics a través d'energies netes i renovables i a través d'una gestió transparent que ens mereixem i que és possible si anem tots junts i juntes. Així que moltes gràcies, tenim l'exemple de la ciutadania i només és qüestió que ho fem possible. Gràcies. Gràcies, Ada Colau. El que hauríem de treballar també és per aquestes companyies aconseguir que posessin comptadors de prepagament als habitatges, almenys per poder garantir drets en aquells habitatges que no tenim controlats per una ocupació, per exemple, perquè per no haver d'obligar aquesta gent. Després sí, totes les polítiques que siguin d'eficiència energètica, que també és una altra de les coses que a la renda bàsica sí que s'hauria de seguir treballant també per això mateix, perquè hem de garantir que ho puguin pagar, però també hem de garantir que la nostra societat i les nostres ciutats segueixin sent sostenibles a nivell energètic i de consum. Era una mica en aquest sentit. Si en algun moment s'ha parlat d'aquest comptador prepagament com a altres països aquí a Catalunya.